En la societat actual, sense participació, no hi ha polítiques públiques. No es poden fer polítiques públiques sense tenir en compte a la ciutadania. I els veïns, el veïnat, són una part activa de la ciutadania que és apartidista i no pertany a cap lobby en concret. Per tant, és bàsic consultar el veïnat. La participació veïnal permet dos aspectes importants. Un és que els diferents actors que formen part de la participació estiguin compensats, és a dir, que hi hagi participació real veïnal, i la segona, que hi hagi informació i temps anterior per poder-te estudiar les propostes. Fins ara no hi ha hagut mai un procés participatiu real, perquè es tractava merament d'una presentació de projectes ja redactats en el qual hi havia la possibilitat de canviar petits detalls que no canviaven en res els objectius ni el contingut dels projectes. S'ha de començar també per decidir sobre què s'ha de participar, i perquè requereix una important presència de l'administració pública, que ha de posar les dades, la informació bàsica a l'abast de tothom, i després decidir sobre què vol permetre que la ciutadania participi. Sense la voluntat política de les administracions públiques en la participació, no hi haurà mai una participació veïnal real. S'ha de començar ja a crear el sistema d'una participació real, que implica bàsicament tres coses. Una, informació pública, informació que arribi a temps per a ser estudiada, i que hi hagi els diferents actors que importen a la ciutat de forma que quedin ponderats. No pot ser que sempre, quan es parla de participació, participin tots els gremis o lobbies que hi han de participar, però no participi la resta de gent que opina de forma diferent.